En el món de les males olors s'utilitzen diferents tècniques per eliminar-les, tot i que les més efectives són microorganismes que s'alimenten de les males olors. Aquests microorganismes estan formats per una única molècula i existeixen des de fa més de 4.000 anys. Actualment els trobem en bioreactors. Ara mateix ens trobem amb aquests bioreactors i amb bus ben disposat per eliminar-les. Em trobo en un biofiltre precolador, on acaben d'entrar les males olors. Els bioreactors tenen una base sòlida, que sol ser terra o sorra, on entren les males olors i els microorganismes es dediquen a menjar-se-les. Del resultat d'aquesta eliminació surt aigua i diòxid de carboni. Oh no! Queda un! Els microorganismes són la manera més acceptable actualment d'eliminar les males olors, ja que és assequible i es pot eliminar ràpidament. En el cultiu d'aquests microorganismes, dintre dels bioreactors, el que tenim que fer és augmentar el seu ritme de creixement perquè puguin abastir més molècules de males olors i, fins i tot, variar-les perquè puguin ser molt més eficaces. Això es fa perquè les males olors poden arribar a ser tòxiques, tot i que les males olors es poden eliminar d'altres maneres, com són la condensació, l'adsorció, l'absorció o l'incineració. Els biofiltres precoladors s'han de regar periòdicament, normalment en aigua, perquè les substàncies que quedin no siguin tòxiques. Tot i que intenti atacar totes les males olors, sense el meu reg periòdic no puc ser 100% eficaç. I les males olors poden aconseguir matar-me. No hi ha cap altra manera de lliurar el món de les males olors. Ah! No hi ha una altra manera d'eliminar les males olors? Ai, no et preocupis.